I ara marxem a l'Escala, a l'Alt Empordà, on hem parlat amb el seu alcalde, Stanis Puig, del procés independentista. L'Escala és un municipi que es va adherir a l'Associació de Municipis per la Independència, com veureu, amb el vestit blau de l'alcalde. El més curiós és que l'Stanis Puig no és independentista i continua embarrancat, ara formant part de la direcció del Partit Socialista de Catalunya, defensant la tercera via i la postura del partit en contra de la consulta. I la culpa d'aquesta contradicció brutal que viu ell mateix i el partit, i que pot portar a la fractura, resulta que és de tothom menys seva. Girona i totes les seves comarques, en tot el tema del sentiment nacionalista i catalanista, hi ha molta més, podríem dir, molta més sintonia en aquest procés que no pas en d'altres llocs, segurament del territori, que ho tenen com una altra cosa, pot ser que no està en l'agenda, podríem dir, dels municipis en el primer ordre. En els pobles les realitats són plurals, diverses, i per sort la gent sap distingir unes coses i les altres. Per tant, a nivell, podríem dir, si ho haguéssim de veure a nivell de votació, és a dir, jo he tingut dos molt bons resultats, tant el 2007 com el 2011, siguent del Partit Socialista, per tant la gent entén que la figura de l'alcalde és una figura sense zero, però una mica al marge, diríem, de tot aquest debat, que la veritat hi és. Igual que fem amb les mocions, és a dir, a proposta d'algun grup, independentment, diríem, de la representació que tinguin, aquí Junts per l'Escala, que no es va presentar com a nom d'Esquerra Republicana, que té un sol regidor dels 17, fa aquesta proposta, s'hi adhereix Convergència i acordem prèviament, amb un debat, podríem dir, fora del que és el ple, diem, que veiem que ens hi adherim. I, per tant, no és una adhesió en contra de ningú, sinó ser d'una associació més. En som d'un munt d'associacions, fonamentalment l'Associació Catalana de Municipis i la Federació de Municipis. I vàrem dir, ens ho vàrem agafar en aquest nivell. De manera que vàrem donar des del Partit Socialista els vots suficients perquè l'Escala s'hi pogués adherir. El Partit Popular, amb la seva intransigència i amb la seva forma de manar, està accentuant aquestes diferències i treure'n d'aquí, jo entenc, amb la pitjor de les mesures que es pot fer en política, treure'n rendiment polític. I jo crec que són els grans culpables, ja des de la campanya que es van fer en contra de l'Estatut, que és del 2006, la campanya que en van fer arreu d'Espanya, bàsicament, jo entenc, a part de les idees que puguin tenir sobre la seva concepció de l'Estat, bàsicament per treure un rendiment immediat, i això és molt perillós, actuar d'aquesta manera. Per tant, jo crec que els grans culpables de tot diríem, d'aquest enverinament que s'està generant a la societat catalana és el Partit Popular. Uns resultats col·laterals, diríem, de tot aquest procés és que molts partits, com és el nostre, estem en el centre del debat i estem patint, entenc jo, una situació que podria arribar inclús a la fractura del partit. I el Partit Socialista, a més, amb totes les posicions que hem anat agafant, que finalment són de moderació, de dir anem amb compte, pactem amb l'Estat, negociem, fem política, el Partit Socialista, estranyament, estem en el centre de tots els debats. La nostra és una posició difícil, que jo entenc que al final segurament serà la que sortirà guanyadora, perquè finalment jo crec que a partir del que no sé què passarà el dia 9, segurament es resoldrà amb unes eleccions i finalment el pacte amb l'Estat i amb el govern i quines mesures es prenen serà el que és fonamental. Per tant, una tercera via, que és el que s'ha anat plantejant i que també ho han fet des d'Unió i el senyor Duran sense massa èxit, penso que finalment és el que s'imposarà. Aquestes eren les paraules de l'alcalde de l'Escala, Stanis Puig.